El 21 de novembre del 1973, 11 jugadors de la selecció de Xile saltaven a la gespa de l'Estadi Nacional de Santiago. Els seus rivals no hi eren i al camp només hi havia l'àrbitre i un públic que no els animava. El partit va durar 28 segons i va acabar amb un 2-0 favorable als xilens. Darrere del resultat s'amaga una història que ens demostra que a vegades costa molt separar el futbol i la política. Sent històries de futbol. Episodi 3. El partit fantasma. Xile havia aconseguit el tercer lloc en la Copa del Món que el país havia organitzat l'any 1962. Era la seva millor marca històrica. El 1966 van ser eliminats després de la fase de grups i 4 anys més tard no van ni tan sols participar-hi. L'edició que celebraria Alemanya de l'Oest el 1974 era l'oportunitat perfecta per aconseguir que la Roja tornés a estar entre les millors seleccions del món. Les 3 places reservades a equips sud-americans ja estaven assignades al Brasil, que eren els vigents campions, Argentina i l'Uruguai. Si Xile volia anar-hi, havia de jugar-se la classificació contra la Unió Soviètica, una de les millors seleccions europees dels anys 60 i 70 i que venia de ser finalista de l'Eurocopa l'any anterior. Sobre el paper, els soviètics eren els favorits, però els xilens tenien motius per somiar. Seleccions com Anglaterra, França, Portugal o Txecoslovàquia no s'havien classificat, així que la victòria dels sud-americans no era cap bogeria. Tanmateix, seria la política i no el futbol qui decidiria el guanyador. Xile estava governat per Salvador Allende, un socialista que compartia la ideologia de la Unió Soviètica. Quan es va anunciar que aquests dos països es jugarien una plaça per la Copa del Món entre ells, segur que més d'un es va alegrar que seria contra una selecció amiga. El primer partit es jugaria el 26 de setembre a terres europees, però quan faltaven prop de 2 setmanes per l'enfrontament, tot va canviar. L'11 de setembre del 1973, el president Allende va ser enderrocat amb un cop d'estat militar que va posar Augusto Pinochet al capdavant del país. El nou dictador, totalment oposat a les idees socialistes de l'anterior govern, va iniciar una brutal repressió que conduiria el país a un dels moments més foscos de la seva història. Aquell mateix dia, enmig dels bombardejos i l'olor de pólvora, la selecció xilena tenia previst un entrenament per a preparar el partit contra els soviètics, però l'entrenador Luis Álamos va dir als seus jugadors que anessin a casa a protegir-se. El defensa Eduardo Herrera, que s'allotjava en un hotel, va narrar el seu camí fins allà, sent aturat per policies més de 10 vegades. Es va salvar de la detenció perquè portava una bossa que l'acreditava com a jugador de la selecció. Pinochet i el seu govern es plantejaven molt seriosament que els xilens no es presentessin al partit. La Unió Soviètica era un rival complicat, una humiliació era una possibilitat molt real i la dictadura havia ordenat que ningú podia marxar del país. Desbloquejar aquesta situació va venir de totes dues capitals. Primer, el Kremlin havia decidit que el partit no seria televisat. Això oferia la possibilitat que una victòria fos tota una gesta de lluita política envoltada de misticisme. Si es veia l'enfrontament per la pantalla, el règim de Pinochet no podia controlar les imatges. Segon, el metge de la selecció xilena, Jacobo Elo, també era el doctor personal de Gustavo Ley, comandant de les forces aèries, i va tenir un paper decisiu en convèncer a alts càrrecs militars de que el partit enfortiria la imatge del nou govern. La selecció xilena va arribar a la Unió Soviètica després de 6 parades. La rebuda va ser tan freda com el clima. A l'aeroport, els 2 grans jugadors d'aquella selecció van ser aturats i no se'ls hi permetia entrar al país. La justificació? Que les seves cares no s'assemblaven a les que sortien als passaports. Ells eren Elías Figueroa i Carlos Castelli, i tots 2 van poder acabar entrant al país. Els jugadors de la selecció eren els primers xilens que, amb permís, trepitjaven un país comunista després del cop d'estat, i tenien ordres clares de centrar-se únicament en el futbol. Ens van dir que no parléssim de la situació de Xile, que no parléssim amb ningú, que érem esportistes i que ens remetéssim a la nostra missió. Deia anys més tard Leonardo Vélez, migcampista de l'equip. Figueroa era el gran central d'aquell equip i és, segurament, el millor futbolista de la història de Xile i un dels millors defenses de la seva generació. Quan es va jugar el partit contra la Unió Soviètica, ell jugava a l'Internacional brasiler,
i just després del xiulet final havia d'agafar un vol de tornada al Brasil. El mateix jugador va confessar que ell no tenia previst poder viatjar a Moscou, però que un canvi de dates li va permetre fer-ho. L'altre gran jugador xilè era Carlos Castelli, anomenat el rei del metre quadrat. D'ell en tornarem a parlar més endavant. La tàctica de Xile era senzilla, defensar amb dents i ungles. L'equip estava construït al voltant de l'esquema del Colo-Colo que havia quedat finalista de la Copa Libertadores l'any anterior. Sumant un gran líder defensiu com Figueroa a l'equació, treure un bon resultat era possible. Davant tenien un gran equip, però que era una incògnita pels xilens. Jugar defensivament era la nostra única opció, perquè no sabíem res dels nostres oponents, va reconèixer Castelli. La principal amenaça ofensiva dels locals, més enllà de la temperatura de menys 4 graus, era el jove Oleg Blokhin, que 2 anys més tard guanyaria la Pilota d'Or. Era el segon jugador soviètic en guanyar el guardó després de Lev Yashin l'any 1963. Blokhin posava en perill la possibilitat de tornar a Xile amb un bon resultat, així que Figueroa va fer-li una entrada que quasi li va trencar la cama i que el va treure 3 metres fora del camp. L'àrbitre brasiler Armando Márquez no va treure cap targeta. Que fos anticomunista i que hagués viatjat a Moscou amb la selecció de Xile va ajudar una mica, segurament. La formació de 6 defenses, 3 migcampistes i Castelli com a únic davanter va funcionar. El partit va acabar amb un 0-0 que el govern de Pinochet va fer servir per a ressaltar la fortalesa i unió del país. Santiago, doncs, seria la seu del partit decisiu. Però hi havia un petit inconvenient. L'estadi on s'anava a jugar el partit estava fent-se servir com a presó i escorxador de dissidents. Les parets estaven tacades de sang i les graderies les omplien persones perseguides pel nou govern. Més que un estadi, allò s'havia convertit en un camp de concentració. La Unió Soviètica va demanar formalment canviar la localització del partit, suggerint Buenos Aires com a possible alternativa. Al·legaven que en un estadi on es torturava gent no podia competir-se un partit de futbol. A més, aquells a qui apuntaven amb els rifles compartien ideologia amb els soviètics. La Federació Xilena va protestar i la decisió final va anar a mans de la FIFA. La FIFA va enviar uns quants representants a inspeccionar l'estat de l'estadi. Encapçalats pel suís Helmut Kaiser i pel brasiler Avidio d'Almeida, van obviar completament els centenars de detinguts que la policia havia amagat i simplement van comentar que la gespa estava una mica alta. L'informe de Kaiser deia que la situació a Santiago és normal. He recorregut els carrers, visitat l'estadi, parlat amb gent de diversos nivells i no he trobat res que impedeixi la realització del partit. Però la FIFA sabia perfectament que dies abans els militars havien netejat la sang de l'estadi i l'havien deixat presentable. D'Almeida era simpatitzant de la dictadura militar del seu país i va enviar un missatge de calma als dirigents xilens. No us preocupeu per la campanya mediàtica contra Xile. Aviat s'acabarà. Al Brasil va passar el mateix. El partit, amb l'autorització còmplice de la FIFA, es jugaria a l'Estadi Nacional de Santiago. Davant la notícia, la Unió Soviètica va anunciar que ells no anirien a Xile a jugar al partit. Per consideracions morals, els esportistes soviètics no poden en aquest moment jugar a l'Estadi de Santiago, esquitxat amb la sang de patriotes xilens. Deia el comunicat oficial que també culpava la FIFA per la polèmica decisió. Si la Unió Soviètica no es presentava al partit, Xile guanyaria l'eliminatòria i aconseguiria el bitllet que els portaria a Alemanya de l'Oest. Però la FIFA encara tenia una última sorpresa preparada. Van declarar que el partit s'havia de jugar encara que no hi hagués cap jugador soviètic al camp. Les graderies d'un camp amb capacitat per 80.000 persones l'ocupaven no més de 12.000. La gran majoria no havien anat a veure el partit, sinó que estaven allà per veure si podien trobar algun familiar o alguna pista sobre la seva localització. Castelli, que havia sigut ferm seguidor d'Allende, rebia missatges de ciutadans que buscaven una mica d'esperança. Tu que estaràs al camp, si us plau, esbrina si allà està el meu fill. Per tal de guanyar el partit, Xile havia de marcar un gol. L'àrbitre, que també era xilè, va xiular i els jugadors locals van anar fent passades fins que el capità Francisco Valdés va marcar porteria buida. El partit s'havia acabat i la FIFA va registrar-ho com una victòria de Xile per 2-0. Ningú sap exactament d'on surt el segon gol. El marcador de l'estadi va actualitzar el gol, però ressaltava més la frase que s'havia posat a sobre, on deia que la joventut i l'esport uneixen avui a Xile. Ningú va celebrar la victòria. Però la tarda era molt llarga i s'havia previst un segon partit, que sí que havia de durar 90 minuts. El Santos, però sense Pelé, va saltar al camp i va guanyar els anfitrions per 5-0. Castelli recordava aquell dia dient que va ser el show futbolístic més groller que em va tocar viure. El teatre de l'absurd. Però encara hi ha més. La Federació Xilena va demanar l'equivalent a $100.000 com a compensació per tots els preparatius que havien fet.
La Unió Soviètica, com era d'esperar, no va acceptar i va insistir que el partit s'havia de jugar en terreny neutral. La resolució va venir al gener del 1974 a Frankfurt, on un comitè de la FIFA va decidir per 13 vots a 5 que Xile era el guanyador del partit, però que no rebria la compensació econòmica que desitjava. El president de la FIFA d'aquell moment, Sir Stanley Rous, va dir que els soviètics s'havien exclòs ells mateixos de la competició. El mateix president que, suposadament, va estar darrere d'un canvi de camp en un partit entre Irlanda del Nord i Bulgària a causa dels Travels, un conflicte ple de violència que posava en perill la seguretat dels jugadors. Xile es va presentar a la Copa del Món del 1974, però la seva estada va ser breu. Després de 3 partits, només va aconseguir 2 empats i una derrota, i va veure com les dues alemanyes es classificaven davant seu. Va quedar tercer al grup i puntuar per sobre d'Austràlia va ser l'única consolació que els xilens es van endur a casa. O potser no. Malgrat tot, la selecció xilena podia marxar amb 2 rècords ben curiosos. Durant el partit contra Alemanya de l'Oest, Castelli es va convertir en el primer jugador de la història de la Copa del Món en ser expulsat per targeta vermella directa. El sistema de targeta groga i vermella s'havia instaurat en l'anterior edició, però cap jugador va ser expulsat. Per altra banda, Figueroa era el primer jugador que rebia el braçalet de capità després d'una substitució. Always look on the bright side of life, que dirien uns. Tornem a Castelli. La seva implicació política era evident i la seva oposició a Pinochet era coneguda per tothom. Després de ser finalista de la Copa Libertadores amb el Colo-Colo, va marxar a Espanya, jugant al Llevant i a l'Espanyol durant un període de 5 anys. L'any 1976 va jugar un amistós defensant la samarreta de la selecció catalana, enfrontant-se novament a la Unió Soviètica. En aquell partit, Castelli va donar una assistència a Johan Neskens. El seu rebuig al règim va incrementar quan es va descobrir que la seva mare havia estat torturada per la dictadura. Repetides vegades es va negar a saludar el dictador i no eren pocs els comentaris que deixaven en la seva contra. Quan s'aprovava el referèndum que marcaria la fi del poder de Pinochet, el testimoni de la seva mare i la campanya liderada pel jugador van resultar clau. Tant Xile com la Unió Soviètica van veure la Copa del Món del 1978 des de casa seva, però van tornar a classificar-se per l'edició del 1982. No van tornar a enfrontar-se mai més.